Estem aquí avui perquè creiem que el turisme massiu fa fora els veïns i les veïnes, tal com diu la BTS i com és el lema de la manifestació d'avui. En el nostre barri el preu dels habitatges puja perquè la gent de Gràcia no pot viure a Gràcia, puja cap amunt i se'n va cap al Carmel, de manera que els preus pugen. Probablement la Rambla és l'exemple extrem del que, a on estan abocats a arribar la resta de barris, no? Tots els pisos turístics tenen algun padronat per dissimular i, per tant, el padró és totalment fictici. Si arribem a 200 ja em sembla un càlcul optimista. I clar, això el que significa és que en molts edificis doncs, ja queda un, dos veïns convivint amb tot de pisos turístics, amb hotels, amb situacions realment desagradables de gent que fa autèntic mobbing per fer fora els pocs veïns que queden. Sobre el PEUAT pensem que s'ha donat un pas important a la proposta inicial, però considerem que encara és insuficient. S'ha d'anar molt més lluny perquè el turisme massiu realment en molts, sigui controlat, necessita un decreixement i especialment aquests sectors com el de creuers, que són sectors que no estan deixant més que problemes a la ciutat. Creiem que això la massificació no l'evita. És a dir, la dispersa la porta cap a les zones perifèriques, que potser el que fa és que la gent no dormi a les Rambles, no dormi a l'Eixample, no dormi a Gràcia, però òbviament seguiran visitant. Som de la taula veïnal d'urbanisme de Barcelona. Aquesta taula, des de fa dos anys, en diversos col·lectius, entitats i persones individuals, on la intenció és incidir a les polítiques urbanes de la ciutat de Barcelona. No? Reivindicar un habitatge digne, no? Que els veïns i les veïnes no es queden sense casa, que és un dret, no? Treballant sobretot el dret a la ciutat, al tema de l'espai públic, no? Que l'espai públic privatitzat, i també la part de la perspectiva de gènere, que no es tenen visible en tota aquesta qüestió, no? També hi ha un grup bastant potent que treballa des d'aquesta visió, no? De la ciutat per viure, no? La ciutat com el centre de la vida, no? S'ha de reduir el volum de places hoteleres, s'ha de reduir el número de creuers turístics, que és una exageració també, i a part de volum de gent genera també problemes de contaminació perquè utilitzen els pitjors combustibles possibles, i també mesures de protecció de l'habitatge. Aquestes accions de mobbing haurien de ser il·legals amb càstigs més severs i més clarament perseguides, perquè actualment hi ha una desprotecció molt gran. Quan el lobby hoteler et ve a casa teva i diu vull el teu pis, tu estàs sol i l'Ajuntament no et fa costat. I a més a més, llavors, entre nosaltres, entre els veïns, ens refusem, però és que les nostres possibilitats d'acció són molt limitades. Hem de ser també una miqueta cadascú responsables quan marxem fora, perquè no és només... nosaltres no ens queixem dels turistes, sinó del tipus de turisme i de que està gentrificant la gent, fa fora la gent dels barris, canvia el comerç, precaritza les condicions laborals de la gent que treballa en hostaleria. Perhaps it's always been this way. I am so confused. We are so confused. No sé quién la sabe.